El fantasma de Canterville de Joan Jago i amb Joan Pera com a protagonista donarà el tret de sortida a la temporada del Teatre Tarragona. Serà el 19 d'octubre. Fins al maig del 2019 passaran per la ciutat obres com Humans, dirigida per Mario Gas, la nova comèdia de Joel Joan, Escape Room, el darrer projecte de Josep Maria Flotats, Voltaire Rousseau, La disputa, o Jane Eyre, amb Ariadna Gil. Són part dels noms de la temporada del Teatre Tarragona que per primera vegada abasta prop d'un any. Una única temporada llarga on la gent es pugui planificar. Això ens ha permès poder millorar en el calendari i en la diversitat de la programació que portem a la ciutat de Tarragona, amb molt més presència de l'escena. S'introdueixen novetats als abonaments, amb opcions diferents, amb descomptes més enllà de l'abonament per a tota la temporada, que es posarà a la venda per últim cop. L'objectiu és arribar al màxim nombre de públic possible i per això s'introduirà el conegut com a últim minut. Les entrades disponibles es podran comprar mitja hora abans de l'espectacle a un preu de 10 euros. El tema del last minute funciona amb altres espais culturals del país, està funcionant molt bé i permet aquest objectiu que tenim també de facilitar l'accés a la cultura de forma molt més àmplia a col·lectius que en altres moments potser no s'ho plantegen. També el Teatre Tarragona acollirà la 6a temporada simfònica de l'Orquestra Càmera Musicae i que comptarà amb músics de primer nivell.